En aquests contenedors gegants, la cinquantena de voluntaris de la campanya solidària aboquen els residus que els cardedeuencs han anat portant als diversos punts de recollida. Paper, cartró i vidre s'apilonen per vendre's després a una empresa que recupera els residus. Els diners obtinguts es lliuren a l'entitat Càritas Cardedeu, que vetlla per les famílies més necessitades del poble. Es van repartir per grups, uns van anar per un barri i uns altres per uns altres. Uns es van quedar a una plaça, però alguns altres van vindre aquí. Agafem amb cartós, vidres i paper per ficar-lo aquests contenidors i després els diners seran per a Càritas, els diners que traiguem. Durant dos dies aquests voluntaris han recorregut els barris del poble i el punt de recollida de la plaça Sant Corneli. Amb petites camionetes i furgons, els membres de la campanya no han deixat cap racó del poble.